Des d'este matí a les 9, els bons Tortosa ja estan en marxa. Estaran actius durant tot el mes d'octubre i la primera presa de contacte per part de consumidors i comerciants ha estat molt bona. Són 262 les empreses que finalment s'han incorporat en esta sessió i eh, llavors des de les 9 hasta les 12 del migdia hi 200, ja, ja s'han descarregat 200 cupons. I també, és una cosa també que a mi m'ha sobtat, i és que ja s'han fet 102 compres en 3 hores. Vull dir que realment això és una campanya que creiem que tindrà molt d'èxit. Els bons es poden descarregar des del portal web bons.tortosa.cat. Cada persona pot aconseguir fins a 20 euros per bescanviar-los en les seues compres als establiments de la ciutat. Els vals estan repartits en 4 bons de 5 euros cadascun i es poden utilitzar individualment o conjuntament. Des de l'Ajuntament de Tortosa hem aportat 400.000 euros i per tant el que volem és, amb aquell sector que és el comerç, els serveis que han patit tant amb aquesta pandèmia, des de l'Ajuntament poder-los ajudar també i per tant ajudar a la reactivació del comerç de la nostra ciutat. L'ús d'aquest tipus de bonificacions ja s'ha implementat en altres ciutats de Catalunya que han vist com el consum ha augmentat un 25%. A Tortosa s'espera que, com a mínim, el retorn als comerços sigui de més d'un milió d'euros.